Una vegada hi havia una velleta que vivia tota sola i no podia parlar amb ningú. Es passava tot el dia cosint i mentre cosia anava dient: «Au, cosim, cosim, que de feina ja en tenim!» Una nit van trucar a la porta. «Endavant! Endavant! Qui hi ha?» La porta es va obrir i van entrar dos peus grossos, grossos. La velleta va pensar: «Què és estrany? No hi ha ningú. Oh, sí! Dos peus que han vingut tots sols. Oh, molt estrany, molt estrany!» I va continuar cosint. Al cap d'una estona van trucar dues vegades. «Endavant! Endavant! Endavant!» La porta es va obrir i van entrar dues cames llargues, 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 que es van posar a sobre els peus. La velleta va pensar: «Ui, que és estrany, molt estrany!» Però va continuar cosint. Al cap d'una estona més, van trucar tres vegades. La porta es va obrir i va entrar un cos ample, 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 que es va posar a sobre les cames. La velleta va pensar: «Ai, que és estrany! Molt estrany!» Però va continuar cosint. Al cap d'una estona va sentir quatre trucs a la porta. La porta es va obrir i van entrar dues mans grosses, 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 que es van enganxar als braços. La velleta va pensar: «Oh, oh, que és estrany, és molt estrany, sí, molt, molt, molt!» Però va continuar cosint. Al cap d'una altra estona es van sentir cinc trucs. La porta es va obrir i va entrar un cap gros, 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 que es va posar sobre el cos. Llavors la velleta va dir: «Què tens aquestes cames tan llargues?» «Per córrer més, per córrer més!» «I per què tens aquests braços tan gruixuts?» «Per aixecar pedres, per aixecar pedres!» «I per què has vingut aquí?» «Per parlar amb tu, per parlar amb tu!» «Ah, molt bé, doncs parlem!» I la velleta va estar molt contenta perquè ja podia parlar amb algú. I encara deuen estar parlant, si no són morts. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat.